Avui és aniversari d'en Baudil! Visca, visca, visca! Recordo el dia que vas arribar a la meva vida. I estarem junts fins que un dels dos es mori. Baudil, tu eres meu. Però és que no és veritat, no ho era. Sempre igual. Era Sempre meu, fas tu el saps, mateix, Una. sempre. Nois, no, prou. M'amago. Pare, estic farta de fer-ho tot jo. Sos, escolta'm. Dels de dins. Teràpia familiar? Aquests dies viurem com vikings. On és el lavabo? Just allà. Els nostres preciosos noms vikings. Pare, peix de roca. Disculpi, on... Allà. Peix de roca? Aquí? Oh, tu trobes que jo semblo un peix? Sí, tingui. Sincerament, tens una retirada a un rap. Para! No. També us podeu divertir mentre treballeu la vostra dinàmica familiar. Ara, sisplau, traieu el vostre objecte preferit de la infància. Em pots ajudar? Que hi farem una ullada. Com has pogut regalar en Baudil? Defensarem en Baudil? Sí! Aquella cosa embolicada és en Baudil? Em sembla que sí. Lluitarem per en Baudil? Sí! Ja vinc, Baudil! Afanya't, pa! Para, la corda s'està cremant! Quina corda? Para!